hold up, bad blood, there's about to be a massacre, so hold up. Blood on the floor, blood on the speakers, fist pump, pump, pumping bad blood through the speakers. Bad blood, there's about to be a massacre, so hold up. Ever heard about the bad blood story? Took place in 1892. Father said a son to Halsted County crossed the lines of a family feud. Generation deep, no one knows how it started or how many sides of members departed. It was really bloody on both sides of the battle. Erratic king's gonna protect their castle. Son is walking in the dead of
sense cap amor van passant pel món. Vull alçar la veu per cantar al sol mar que han nascut en peu, que viuen d'en peu i que d'en peus moren. I vull cantar, avui que encara tinc veu, qui sap si podré demà. I vull cantar, avui que encara tinc veu, qui sap si podré demà. Tercers escrats. Un gran tràgic. Primer categoria. Però avui només tinc 20 anys, X-Max. avui encara tinc força X-Max. i no tinc l'ànima morta I la titola encara la tinc forta. I no tinc l'ànima morta i em sento bullir la sang. Vamos! I no tinc l'ànima morta i em sento bullir la sang. Pim-pam! I ara diu, hòstia! Aquesta és aquella tan bona. Comença així i diu... Saps que cada dia t'hi dibuixo somriure, que t'alegra el dia i Ai. vull regalar-te. Faig mil cançons d'amor per recordar-te. Això és una excusa per seguir estimant-te. Avui jo vull dir-te, jo vull avançar-te, que regalo jo el meu cor Estem adelantant el trailer quasi, i m'oblido d'enviar-te fos cada dia, perquè sàpigues i recordis Ai, que que lluitarem rio! plegats per sempre. Jo vull regalar-te un pacte que recordi que seré el consol perquè tu no t'enfonsis, que tot el que sóc i tinc